heu fet mai una ressonància magnètica? Fins i tot les persones que no són claustrofòbiques ho descriuen com una experiència no gaire agradable. El motiu és perquè el pacient ha d'estar estirat en una camilla com aquesta, dintre del tub, i ha d'estar absolutament immòbil sentint un soroll molt fort més de mitja hora. En el nostre centre, a Mutó de Terrassa, cada any més de 350 pacients no poden fer-se la ressonància perquè són claustrofòbics. Gràcies a la utilització d'unes ulleres de visualització que són específiques per ressonància, els pacients poden veure imatges relaxants i escoltar música amb uns auriculars i els ajuda a superar aquesta claustrofòbia. Recentment, gràcies a la col·laboració de l'empresa General Electric, disposem d'unes ulleres d'aquest tipus. Un equip multidisciplinari de professionals de Mutua de Terrassa, amb la col·laboració del Servei de Salut Mental i la Universitat de Barcelona, hem dissenyat un projecte de recerca per comprovar si realment són efectives. Per aquest motiu, de forma aleatòria, distribuïm els pacients en dos grups. Un grup on els pacients porten les ulleres i l'altre on utilitzem les tècniques habituals de relaxació i acompanyament durant la prova. Per a dur a terme aquest assaig clínic necessitem finançament per completar una mostra de 210 pacients. El nostre objectiu és demostrar que la tecnologia és una eina que ens ajuda a humanitzar l'atenció als pacients, vencent la claustrofòbia sense fàrmacs i contribuint en la millora del seu diagnòstic. Finalment, pretenem que els resultats siguin difosos en publicacions d'impacte i en jornades i congressos de l'especialitat, i també als mitjans de comunicació.